La fira de turisme més important d'Espanya ja està en plena marxa amb lo millor de les comarques valencianes. En esta edició de Fitur 2017 està sent clau la col·laboració entre les institucions de tota la comunitat. Fruit d'això ha sigut mostrar una marca valenciana més potent que aconseguisca posicionar el turisme com a motor econòmic de municipis i comarques. Hemos estado trabajando junto con otras administraciones porque entendemos que juntando esfuerzos aprovechamos más el dinero y la energía para poder hacer todos lo que pretendemos, ¿no? Llegar al objetivo de que el turismo sea sostenible y de que el turismo tenga una repercusión buena sobre la población. Des de la Diputació de València, esta última edició de Fitur s'afronta amb molt optimisme, treballant en dos reptes fonamentals: desestacionalitzar i professionalitzar el turisme. Una de les propostes que des de la Diputació estem impulsant en favor d'aquesta desestacionalització és la complementarietat, l'aconseguir productes que combinen interior i costa, que permeten la col·laboració entre diferents comarques, i crec que hi ha un bon exemple d'això en el programa Entre Comarques, en el que hi ha 5 comarques ofertant, diguem, les seues capacitats de manera conjunta. Des de la Diputació el que hem tractat és de professionalitzar al màxim el turisme, d'aconseguir que allò que és un encant, sense cap dubte, siga també un producte turístic i que, per tant, tinga aquesta capacitat d'atracció que necessitem perquè la gent es visite, pernocte a les nostres ciutats i gaudisca de la nostra gastronomia. Fitur també ha sigut l'escenari triat pel Patronat València Turisme per a presentar 3 nous productes turístics de la mà de l'IBAM, la Marina i l'Ajuntament de València. L'art del turisme, del tros al plat i la Mar de València treballen ja per a impulsar l'art valencià, els productes de l'Horta i l'espai nàutic del Cap i Casal. La Diputació de València entiende que no puede estar fuera de esa muestra, ¿no? Entonces tenemos que estar ahí para dar a conocer nuestro territorio desde del mismo puerto, que será un punto en el que todo el mundo se fijará y llegará. La diputada de Turisme ha aprofitat l'ocasió per a fer balanç del primer any i mig de gestió en el patronat. Moncho ho ha qualificat de positiu i ha assegurat que la clau està en l'aposta pels recursos municipals i comarcals que estaven en l'oblit del turisme valencià.